Alcaldessa, presidenta del Consell Esportiu del Montsià, representant territorial de l'esport a les Terres de l'Ebre, regidores, regidors, esportistes, membres de les entitats i associacions, públic en general, molt bona nit i benvingudes i benvinguts a la 9a Gala de l'Esport de Sant Jaume d'Enveja. 9a edició ja de la gala, una nit dedicada al món esportiu a nivell local, per homenatjar-los l'esport i les persones que el practiquen a les diferents entitats esportives del nostre poble. Cada esport, a la seva manera, per les seues particularitats, ens permet desenvolupar-nos humana i moralment. I això fa que ens convertim en millors persones. Mitjançant l'esport, podem contribuir a formar individus competents i competitius. L'esport pot ser un bon camp per a la nostra socialització i educació, una manera d'aprendre a col·laborar i coordinar-nos amb els altres per aconseguir objectius comuns. L'esport ens permet ser persones més disciplinades, fermes, valentes, fortes i vigoroses i estar completament disposades a fer front a les adversitats. D'aquesta manera, podem enfrontar-nos millor als problemes que la vida ens planteja. L'esportista és un aprenent de la vida. A través de la seva activitat, adquireix grans lliçons existencials. La disciplina arriba on la motivació i l'entusiasme no sempre arriben. L'esport amaga un profund valor educatiu. Fem esport per divertir-nos, però també per a ser millors i per aprendre una bona manera de relacionar-nos amb nosaltres i les altres persones. Per això, l'entorn esportiu és molt important per avançar en el nostre recorregut vital. L'esport enforteix l'esperit i ens prepara per a ser persones més humils, respectuoses i humanes. I per seguir parlant d'esport, demanaria la presència a l'escenari del regidor d'Esports de l'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja, el senyor Joan Bertomeu Saragossa. Molt bona nit a tothom. Senyora Teresa Solsona, alcaldessa de Sant Jaume d'Enveja. Senyor Joan Barberà, representant territorial de l'esport a les Terres de l'Ebre. Senyora Neus Sancho, presidenta del Consell Esportiu del Consell Comarcal del Montsià. Regidores, regidors, autoritats, presidentes i presidents de clubs esportius, entrenadores, entrenadors, a totes i tots els esportistes, els socis dels diferents clubs del nostre municipi, veïnes, veïns, sigueu benvinguts en aquesta 9a Gala de l'Esport de Sant Jaume d'Enveja. Totes i tots els premiats, i també els no premiats, d'aquesta gala sou una excel·lent representació d'allò que persegueix el nostre municipi. Ambaixadores i ambaixadors d'una passió per l'esport que s'ha convertit per dret propi en marca i referència quan parlem de Sant Jaume d'Enveja i també, per què no dir-ho, marca i referència a les Terres de l'Ebre. Vull fer un reconeixement a totes i cadascuna de les entitats que representeu al nostre municipi arreu d'on aneu. I sou presents en tots els espais comarcals, autonòmics, nacionals i internacionals. I sou presents en tots els llocs on podeu representar els vostres clubs. Podria anomenar a moltes i molts esportistes que heu representat els vostres clubs i per ende el nostre municipi, però segur que no podria emplenar la llista. Dec de ressaltar la xifra de tothom que practica l'esport al nostre municipi. A dia d'avui disposem aproximadament
de 300 fitxes federades en les diferents modalitats esportives que podem gaudir. Persones de totes les edats que practiquen l'esport en les diferents instal·lacions que s'ofereixen des dels serveis municipals. Això representa gairebé un 10% de la nostra població. Crec que és una bona xifra. Com a regidor de l'àrea d'esports i un amant de l'esport base, és una xifra que m'omple moltíssim. Però també tinc que dir que és una xifra millorable i que intentarem que així sigui. Moltes noies i nois i persones amb més edat gaudeixen de la pràctica del seu esport favorit al nostre poble, ja sigui des de les lligues del Consell Esportiu, del Montsià, de les diferents lligues federatives o de les competicions autonòmiques, nacionals o internacionals que se'ls presenten. I això, com he dit abans, em crea particularment una gran satisfacció i estic segur que també a totes i tots vosaltres. És també els més de 10 clubs en les varietats disciplinàries que vos esforceu cada dia per millorar les vostres marques. Clubs que avui esteu aquí representats com a entitats pels vostres directius o entrenadors, com pot ser el Tenis Taula, la Unió Esportiva Sant Jaume, el Club Olímpic Cuixincai, el Club Esportiu de Gimnàstica Rítmica de Sant Jaume, l'Agrupació Ciclista Enveja, el Club de Ball Esportiu Dream, el Club Esportiu Delta Dance, l'Associació de Cavallistes, l'Associació de Caminadors dels Muntells, la Penya Barcelonista i el Club Rem Delta. I sense les entitats esportives no podríem entendre ni un passat, ni un present, ni tan sols un futur de l'esport al nostre municipi. Pels vostres més que sobrats mèrits, però també per ser la representació del poble de Sant Jaume d'Enveja i de l'esport que entre tots estem construint, la meua més sincera enhorabona. Sou el millor exemple a seguir per tots nosaltres, amb tots vosaltres, amb els nostres campions, amb els nostres clubs, amb els socis de totes les entitats, amb l'esport escolar i aficionats de tot tipus, podem dir que el nostre esport té molt bona salut. I això no és fruit de la casualitat. Una de les principals obligacions d'una administració, i més quan parlem d'un ajuntament, que és el que està més a prop del ciutadà, és acompanyar i canalitzar el talent de la nostra gent. Des del primer moment, des de fa molts anys, vaig ser conscient de la potència del nostre municipi en l'àmbit de l'esport i, com no, de la importància de practicar esport per una millor qualitat de vida i salut, perquè l'esport, de ben segur, és la millor medicina preventiva. Per això, una de les nostres principals apostes ha estat i té d'estar sempre amb l'esport, amb paraules, però també amb fets. Disposem en l'actualitat de diferents espais per la pràctica de l'esport, com són les noves instal·lacions del camp de futbol, el pavelló i la piscina. Però l'autocomplaença no casa gens amb l'esperit esportiu. L'esport és una lluita constant i jo així ho demano sempre. I per tant, jo no em puc quedar parat davant d'una exigència. I al igual que jo demano superació, també tinc que demostrar que jo sóc el primer en superar els reptes que a mi em pertoquen. Sabem que hi ha encara moltes coses per fer. Algunes carències en infraestructures, en altres esports, ens porten a tindre que definir altres llocs on poder practicar qualsevol altre tipus d'esport a l'aire lliure. Llocs oberts perquè puguin practicar diferents modalitats d'esport. O completar instal·lacions, com unes grades amb vestuaris per al camp de futbol, unes instal·lacions adients per al Club Rem Delta, i tot això sabem que ens costarà Déu i ajuda, però treballarem perquè tot pugui ser, ja d'una vegada, una realitat. Així com també poder disposar també d'una pista de tennis, amb una entitat al front que crec que pronte la tindrem, per qui vulgui practicar tot aquest esport. Per tant, i deixar-nos portar pel nostre caràcter, que és ser resilients, seguirem treballant per ampliar la xarxa de dotacions i d'infraestructures al nostre municipi. En la mida de lo possible, per al proper any, ja començarem a treballar
perquè alguna d'aquestes dotacions puguin començar a ser una realitat. També farem un projecte per fer una modificació a la piscina municipal, que després de molts anys creiem que ja toca fer-li un canvi d'imatge. I tot això ho intentarem fer perquè sou únics, perquè sou mereixedores i mereixedors de tenir els millors mitjans per demostrar encara més les vostres possibilitats. El gran campió de boxa, Muhammad Ali, va dir: «Els campions no estan fets en un gimnàs. Els campions estan fets d'alguna cosa que tenen a l'interior, un desig, un somni, una visió». I nosaltres, i vosaltres, com ell diu, també tenim un somni, també tenim un desig, també tenim una visió que ens mou a seguir treballant en un esperit de millora contínua per a completar moltes coses i, entre totes, la xarxa esportiva local. En la gala es premiarà a les persones esportistes destacades dels clubs esportius locals, així com a esportistes o equips proposats per l'Ajuntament, als qui se'ls vol fer un reconeixement, no sols pel seu palmarès, sinó també per la seva trajectòria i excel·lència esportiva. A l'excel·lència també va fer un pas el grandíssim Shaquille O'Neal, el gran jugador de bàsquet dels Estats Units, que deia: «L'excel·lència no és un acte d'un dia, sinó un hàbit. Tu ets allò que et repeteixes tots els dies una i una altra i una altra i una altra vegada». No ens hem de cansar de repetir allò que ens fa ser més grans i millors persones. Ara ja donarem pas a l'entrega de les nominacions i entrega de premis a totes les esportistes nominats. Desitjar-vos el millor a tothom. I penseu que tant si esteu nominats o no, tant si esteu premiats o no, o tant si guanyeu o no, sense totes i tots vosaltres no seria possible res del que estem fent avui aquí, ni el que podem arribar a aconseguir amb els vostres clubs. Enhorabona i moltes gràcies a tothom. Ara la nostra alcaldessa, la senyora Teresa, ens dirigirà ja també unes paraules a tothom. Bona nit a tothom. La veritat és que després de les paraules que ens ha dit Joan, queda molt poca cosa a dir. Jo, senzillament, voldria felicitar a tots els esportistes, nois i noies, que, com ha dit Joan, feu possible que aquí tinguéssim aquesta novena gala del desport. Deu felicitar a tots, tal com ha dit ell, tant als premiats, als que no, però és igual. L'important és fer deport, és crear el companyerisme que va lligat al deport. Jo diria, nois, noies, que detrás de cada cosa que vosaltres logréssiu hi ha un treball. Està el treball que a vegades no és molt agraït, però que al final és el que fa que arroplegueu els fruits, i és el treball dels vostres entrenadors. Els entrenadors a vegades han de ser dolents, a vegades han de ser comprensius, han de ser amics, però ells són els que en el seu treball fan possible traure el millor de tots vosaltres. I per això heu d'estar al costat d'ells. I encara que a vegades vos enfadéssiu, que sapiguéssiu que sempre és pel vostre benefici. Detrás dels entrenadors hi ha un altre grup. Estan les juntes, els que en una societat, pares, familiars, que a vegades no són ni els pares ni familiars, però que estan i formen part de la junta, aquests també tenen
el seu mèrit, perquè ells, de nit, quan podrien estar a casa tranquil·lament, se reuneixen per a pensar què poden fer, què poden demanar a l'Ajuntament, millores, que si fem una rifa, que si fem això. També és d'agrair, també és un treball. I, per supost, els vostres pares. Els vostres pares que es sacrifiquen portant-vos d'aquí per allà, d'allà per aquí, acompanyant-vos, donant-vos, si bon rieu, sí, donant-vos consells quan dieu l'entrenador no m'ha posat o l'entrenador no em fa cas, és que sempre em mal de mi. No, heu de tindre paciència. Heu de tindre paciència tots, perquè per aconseguir el que avui estem aconseguint, que ho esteu aconseguint vosaltres, que és la vostra festa, és gràcies a tot aquest grup de gent. Per això jo vull felicitar-vos, deportistes, però felicitar a tots els que esteu detrás d'aquests joves que avui aquí fan possible la gala de l'esport. Gràcies, alcaldessa. I bé, abans de donar pas als reconeixements i entrega de premis, Yari Fabra, del Club de Ball Delta Dance, mos farà una petita demostració. Gràcies, Yari, per posar una mica de ritme a la gala. I ara, abans de nomenar, deixeu que us expliqui com s'ha procedit a l'elecció dels guanyadors. En aquest cas, dividits en quatre categories. Millor esportista, millor entrenador o entrenadora, reconeixement a l'esportista jubilat i premi als valors. Des de la regidoria d'esports, i tal com regulen les bases, se va sol·licitar a cada entitat esportiva que presentés un candidat o candidata de la seva modalitat per a optar al premi de cadascuna de les tres categories. El jurat ha estat format per un membre de cada entitat esportiva i un representant de l'Ajuntament. Com sempre, no cal dir que les entitats que han presentat candidat no s'han pogut votar en elles mateixes. L'Ajuntament, a part, també otorgarà el reconeixement a les entitats i associacions esportives per al foment i la promoció de l'esport a Sant Jaume d'Enveja. Aprofitem per agrair la seva tasca de fer visible el món de l'esport en alguns dels actes organitzats per l'Ajuntament. I ja per últim, les mencions especials.
Són reconeixements especials en funció de fets o circumstàncies no previstes als apartats anteriors per referir-se a esportistes del poble que practiquen esport a un altre poble i que aconsegueixen fites nacionals i internacionals. Ho poden fer alguna labor tècnica, d'investigació o promoció d'altres relacionades en el món de l'activitat física i esportiva. Ara ja sí, donem pas a l'entrega dels premis i reconeixements. Començarem amb el reconeixement a les entitats esportives. Club de Rem Delta, entitat fundada el juliol del 2011. Treballen perquè el poble de Sant Jaume pugui gaudir d'un esport basat en l'amistat, el contacte amb la natura i el coneixement del nostre estimat riu Ebre. Els seus remers i remeres participen en diferents campionats, tant a nivell autonòmic com estatal. Demanem la presència a l'escenari d'Ignasi Macià Llambric, membre de Junta. Esportiu Olímpic Kuixinkai, entitat amb 20 anys d'antiguitat. Actualment tenen 35 persones sòcies i alumnes que practiquen BAC i karate. Juntament amb altres clubs de les Terres de l'Ebre, practiquen i promocionen la lluita del BAC per a que es mantingui viva i es conegui per tot arreu. Durant l'any organitzen i participen en campionats i exhibicions. Demanem la presència a l'escenari del seu vicepresident i professor, Juan Antonio Román Llambric. Unió Esportiva Sant Jaume, entitat fundada l'any 1949. Actualment consta de 200 socis i la seva activitat és fomentar la pràctica del futbol de les xiquetes i xiquets mitjançant la seva escola de futbol. Cada any organitza diferents memorials i tornejos. Demanem la presència a l'escenari de Sandra Masdeu Reverter, membre de Junta. Esportiu Gimnàstica Rítmica, club fundat l'any 2016 per un grup de mares en ganes de fomentar algun esport al nostre poble. Actualment consta de 60 gimnastes que participen a les competicions dels Jocs Escolars de nivell comarcal i a nivell Copa Catalana. Continuaran treballant en aquest esport que aporta disciplina i fomenta el companyerisme. Demanem la presència a l'escenari de la seva presidenta, Lorena Gisbert Gisbert. Delta Dance, grup de ball format per xiquetes i xiquets que pertanyen a diferents escoles de ball de les Terres de l'Ebre. Les seues modalitats són ball de saló, coreogràfic i single. Fan exhibicions per donar a conèixer el sentiment que posen quan sona la música i competeixen als diferents campionats territorials de Catalunya i d'Espanya, arribant a semifinalistes i finalistes.
Demanem la presència a l'escenari de la seva vicepresidenta, Ariadna Gómez Colomer. Agrupació Ciclista Enveja, fundada l'any 1970 pel senyor David Villó Montserrat. Els seus objectius principals han estat fomentar la pràctica del ciclisme al poble. Han participat a diverses olimpíades i curses per diferents indrets de Catalunya. Les seues últimes activitats van ser diferents gincames i marxes cicloturistes, tot en l'ànim de passar una bona estona. Demanem la presència a l'escenari del seu president, Arnau Ávila Martín. Unió Excursionista Caminadors dels Muntells, fundada fa 9 anys, actualment compta en 136 socis, dels quals 42 són dels Muntells i la resta de poblacions del territori. Realitzen caminades en l'àmbit social cada 15 dies, destacant de caràcter anual la pujada a la foradada en Lluna Plena, el Camino de Santiago en l'etapa d'Escatrón, cap de setmana a un refugi dels Ports, i aquest any la més ultra s'ha aconseguit el cim del Pedraforca de 2.500 metres d'altitud. Demanem la presència a l'escenari del seu president, Pasqual Bertomeu Masdeu. Per finalitzar, volem agrair també a aquelles entitats que estan dins de la regidoria d'esports i sempre han estat presents a la Gala de l'Esport formant part del jurat. Associació de Cavallistes Sant Jaume, entitat fundada l'any 2014 en l'ànim d'unir tots els cavallistes del poble per organitzar events equestres, com l'acte dels Tres Tombs de Sant Antoni i la romeria en honor a Sant Pere a l'illa de Buda. Excusem la seva presència, que per motius personals no poden assistir. Un fort aplaudiment igualment per a ells. Penya Barcelonista Sant Jaume. Aquest any ha complit 30 anys. Va ser fundada l'octubre de 1993 i actualment consta de més de 400 socis, de diferents pobles de la comarca, els quals tenen a la seva disposició 10 seients al Camp Nou, organitzats per grups per poder anar a veure partits de futbol en directe. Demanem la presència a l'escenari d'un membre de Junta, Joan Antoni Subirats Marc. Bé, després d'aquests reconeixements, una miqueta més de salsa, dos d'aquestes entitats, concretament la Unió Esportiva Sant Jaume i el Club Gimnàstica Rítmica, ens han preparat una petita actuació. Veurem què surt de la fusió d'aquests dos esports. Quan vulguésseu.
Molt bé, molt bé. Moltes gràcies. Bé. Després d'aquesta actuació tan innovadora, passem a les mencions especials. Aquest any se donarà a 3 esportistes que han aconseguit fites nacionals i internacionals. Comencem en una menció doble. Les dues són ballarines de ballet clàssic, contemporani, flamenc i estilitzada al Club Jazz Dansa de la Ràpita. Des de molt menudetes que ballen, però des de fa 4 anys que comparteixen escenari arreu d'Espanya. La temporada passada van participar en diferents campionats a nivell estatal, obtenint sempre les primeres posicions. Podríem destacar el campionat d'Espanya, el Dance World Spain, on es van classificar per a la final mundial celebrada a Sant Sebastià, on van assolir la desena posició d'entre 66 països que participaven en la categoria de ball flamenc. Elles són Jana Arques Montlleó i Arlet Ruiz Subirats.
Què trobeu? Espereu, espereu un momentet. Jo trobo que ja que esteu de l'escenari, què trobeu? Si mos feu una petita demostració. Sí? Ja que aneu tan guapes i tan preparades. Ai, tiriti, tram, tram, tram. Tiriti, tram, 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 tram. Tiriti, tram, tram, tram. Tiriti, tram, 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 tram. Gràcies, Arlet i Jana, que continueu marcant el pas per aquests escenaris i disfrutant, com se us nota que feu. I ara, l'última menció especial de la nit. Ell va néixer l'any 2007 a Sant Jaume i ha fet de la seva passió pel futbol una professió. Des de ben menut que juga a futbol. El seu primer contacte amb la pilota podríem dir que va ser a la pista del Casal, on jugava amb son pare totes les tardes. Als 3 anyets va començar a jugar en l'equip Patufet de la Unió Esportiva, que tan present té, i van ser campions de Lliga quan tenia 5 anyets. Als 9 anys va decidir fer un passet una miqueteta al costadet i va anar a jugar en la categoria Benjamí a la Unió Esportiva Rapitenca, on va jugar també en la categoria de Leví. Als 12 va fer una miqueta més de quilòmetres, categoria infantil. Va començar a jugar en l'Onàstic, en el seu millor amic, Oriol Subirats. Ja sent cadet, va fitxar 2 anys pel club català, el Real Club Deportiu Espanyol. I ara, esta temporada, està debutant al Mallorca, en la categoria juvenil, de primer any. Esta tarda no pot estar aquí amb nosaltres, per poquetet, perquè en aquestes hores està a Barcelona ja. Ha agafat un avió, el que passa que ha tingut que jugar esta tarda i no ha pogut arribar a hora. Però bueno, ni que sigui per unes hores, ell a tocar mare i al poble. I ara, com no pot estar aquí, li hem demanat si ens podia dir unes parauletes per a tots vosaltres.
Hola a tots i a totes. Bona nit, Sant Jaume i Sant Jaumeres. En primer lloc, vinc a donar gràcies per aquest reconeixement. És tot un orgull per a mi. M'hagués pogut agradar estar, però bueno, des de Mallorca us dono les gràcies. Però esta nit arribo al poble, que agarraré un vol, que el poble ja se'n llora. I com a casa, a cap puesto. I res, l'agarrarà amb un padrista per a mi, que segur que li fa molta il·lusió també. I envio una abraçada des d'aquí, que ja tinc ganes de veure'l. En segon lloc, no res, dir-vos a tots els xiquets que esteu aquí, que segur que us coneixo a tots o a quasi tots, que jo també vaig començar jugant a lo Sant Jaume i que sempre heu de portar el poble per damunt de tot i que en constància i sacrifici tot se pot complir, perquè per a mi ja és un somni estar aquí. I bueno, si tot va bé, ojalà un dia pugui arribar al més lluny i portar el poble per damunt de tot. Res, bona nit a tothom i que passi una molt bona nit. Adeu. Bé, ell és Hugo Garbí Fumador i com no pot estar, recollirà el reconeixement son padrí Joan Marc Llambric Fumador. Bé, seguim en el reconeixement a l'esportista jubilat. Un homenatge pensat per a reconèixer la valia i l'esforç de les persones que practicaven esport i ho col·laboraven d'alguna manera en el foment de la pràctica esportiva en aquelles èpoques en què no tot era tan fàcil com ara i costava una miqueta més. Ell va néixer el dia 31 d'agost de 1943. Actualment té 80 anys. Des de molt menut que està vinculat al món del futbol. Va començar jugant a la Unió Esportiva Sant Jaume, va ser entrenador de molts equips del club i ja de més gran va ser president de l'entitat. Va treballar des de jove pel benestar de la Unió Esportiva Sant Jaume, incansablement. Ell és Ramon Navarro Queralt. Excusem la seva presència i recollirà el reconeixement el seu fill, Raül Navarro Masdeu. I abans de donar pas als nominats de la gala, que sé que ho esteu esperant, alguns esportistes del Club Olímpic Kuixinkai i del Club Gimnàstica Rítmica Sant Jaume també ens han preparat una petita actuació. No sé què dius. Thank you.
Bé, i en aquesta actuació passem a conèixer els premis al millor entrenador o entrenadora, premis als valors i premi al o la millor esportista de l'any. Premi al millor entrenador o entrenadora. Els candidats i candidates són pel Club de Rem Delta. Ell va començar al món del rem en 12 anys, simplement en la necessitat que havia de fer algun esport, un esport que es va convertir en la seva gran passió, amb un gran recorregut de medalles tant en rem com rem ergòmetre. Actualment se troba ja el seu segon any seleccionat per la Federació Catalana de Rem i 2 vegades per l'Espanyola, aconseguint en esforç, perseverança, discreció i molta voluntat allò que mai esperava. Esta passió pel rem lo va portar a realitzar estudis com a entrenador de rem, bloc comú i específic nivell 1. És un noi que sempre està disposat a ajudar i ensenyar tot el que segons diu, que segons el que diu ell, Mary li ha ensenyat per arribar on ha arribat i el que li queda. Quan el club ho necessita, substitueix l'entrenadora oficial en els moments que no pot ser. Mary sempre diu que es veu en ell en els seus inicis com a entrenadora. Destaca d'ell la seva paciència en els remers i remeres del club, en l'estima que els té a tots i totes, en la seva simpatia i el seu aprenentatge. Ell és Sergi Olid Fabra. Per la Unió Esportiva Sant Jaume, ell va néixer el dia 4 de setembre del 2004, és jugador actualment del juvenil i del primer equip de la Unió Sant Jaume, si fa falta. Entrenador de l'equip del Prebenjamí durant la temporada 2022-2023, constant, treballador, sempre disposat a ajudar i ensenyar tot allò que sap de la seva gran passió, que és el futbol. Ell és Aleix Bria Marco. El Club Esportiu Olímpic Cuixincai. Ella va néixer el dia 15 d'abril del 1997. Practica el karate i la lluita de bac des de ben petita i la seva trajectòria està sent més que notable. L'any 2021, el Club Olímpic Cuixincai la va proposar com a alumne als valors esportius per la seva constància, voluntat i esforç. Actualment està donant classes i reforçant els altres monitors en les tasques encomanades, a part de no deixar el seu objectiu d'arribar a cinturó negre, el primer pas per una vida dedicada a l'esforç i la constància. Ha passat de ser esportista en valors esportius per la seva constància a ser una entrenadora de BAC de primer nivell. Ella és Anna Flores Beltri. Pel Club Esportiu Gimnàstica Rítmica,
Als 7 anys va començar a practicar gimnàstica rítmica en posta abans que es formés un club a Sant Jaume. El 2003 va ser proclamada campiona de Catalunya individual i el 2014 se va proclamar campiona d'Espanya de conjunts. Va iniciar els seus estudis de dansa a Barcelona, a l'escola privada de la Coco Comín, on va rebre classes de dansa clàssica, contemporània, hip-hop, sevillanes i claqué. El 2016 se va treure el títol de rítmica i va fundar el Club de Gimnàstica Rítmica a Sant Jaume. Actualment és una de les entrenadores que compta el club local i ella destaca per la seva gran trajectòria, treball, dedicació i implicació. La seva vida podríem dir que ha girat sempre envers a la rítmica. Durant la temporada 2022-23, les gimnastes del club que ella entrenava van aconseguir a la fase territorial dels Jocs Escolars Esportius molt bons resultats. Ella és Carolina Casanova Gisbert. Seguim en el Premi als Valors Esportius. Candidats i candidates pel Club de Rem Delta, ella és una noia sempre disposada a tot, lluitadora, comprensiva i justa en tot el que l'envolta. Un exemple a seguir per a tots els seus companys i companyes, per la seva manera discreta de fer les coses, sigui de manera sola o acompanyada. Una companya que sempre l'has trobat quan l'has necessitat, que encara que s'ha quedat sola, ha continuat lluitant i donant consells, motivant, empenyent i donant suport als seus companys i companyes. I sobretot, com diu ella, encara que guanyes o perds, l'important és continuar fent allò que més t'agrada, que és el rem. Ella és Jana Matuén Fumador. Per la Unió Esportiva Sant Jaume són un grup de 16 nois que units van jugar a la seva lliga i al mateix temps ajudant en moltes jornades de la lliga al primer equip del club. Sempre complint en el club. Acabant la lliga en dignitat i gràcies a la seva aportació, les ganes, la il·lusió i els valors que han demostrat l'equip durant tota la temporada el fa mereixedor d'este premi. Ells són Cristian Masdeu, Guillem Pasqual, Pau Torta, Sergio, Ivan Montllaó, Igor Porres, Àlex Martín, Cèdric Porres, Pep Navarro, Rubén Forcadell, Aleix Bria, Aaron Bria, Pedro Romero, Gerard Navarro, Albert Casanova i Eric Arques. Lo pensé, te lo saqué de la boca, lo prendí y te dije que...
un aplaudiment per a l'equip juvenil de la Unió Esportiva Sant Jaume. Pel Club Esportiu Gimnàstica Rítmica. La seva trajectòria ha estat més que notable, ja que va començar a practicar la rítmica en només 4 anys, quan se va fundar el club. Al llarg d'aquest any s'ha anat preparant per a les diferents competicions on ha participat, destacant la més recent, la segona classificada al Campionat de Catalunya, individual nivell 2, cèrcol. I a la vegada s'ha involucrat cada dia més en l'entrenament de les més petites del club. Destaquem la seva actitud envers les seues companyes, el seu companyerisme i les seues ganes d'ajudar i transmetre tot el que sap i ha après, sempre contribuint i participant en allò que es proposa. La seva constància, voluntat, esforç, i actitud i perseverança és un exemple a seguir i li fan d'ella una gran gimnasta i estem segures que serà una de les futures entrenadores del nostre club. Ella és Naira Segarra Pagà. El Club Olímpic Cuixincai, ell va començar el karate i la lluita del bac de molt menudet i així ha anat adquirint valors positius com la constància, l'educació i l'esforç. És un gran lluitador i un gran esportista. Sap encaixar qualsevol circumstància difícil de superar. Lluitador com ell mateix, comprensiu i molt valent. La seva pregunta, cada vegada que s'aproxima a un torneig, diu que és entrenador, i a mi què em tocarà, els de la meva edat o els més grans? Llavors ell, al poc de fer-se la pregunta, sempre mira al cel, als costats, després els mira als ulls i respon: és igual, la qüestió és participar. Sempre. És així, eh? Sempre competint en els més grans, en edat i pes, moltes vegades bastant significatius. Però ell mai va fer un gest de perdedor, al contrari, admiració vers la seva actitud. Mos ha xerrat un moixonet que avui ha quedat tercer al Campionat de Catalunya de rem a la ràpida. Ell és Lian Macià Beltri. Última candidata als valors esportius pel Club Esportiu Delta Dance. Ella va néixer el 17 de juny del 2006, té 17 anys, i porta 11 anys al món del ball esportiu de competició. Competeix en la categoria single. És una categoria que la Federació Espanyola de Ball decideix crear per donar oportunitat als ballarins i ballarines que no tenen parella. En aquests moments està primera de Catalunya al rànquing nacional de la Federació i quarta d'Espanya. És una ballarina, com hem pogut veure abans,
respectuosa, compromesa i molt treballadora. Dedica moltes hores a la setmana als entrenaments al Club Dance Lab de Tortosa, on entrena i es prepara per a les competicions. Com tots sabem, tot esport necessita sacrificis. És una modalitat molt disciplinada i ella ha decidit dedicar part de la seva vida al ball, la seva passió. Ella és Yari Fabra Sierra. I ara ja donem pas al premi a la millor esportista de l'any. Pel Club de Rem Delta és l'equip duo cadet femení. Núria Olit Fabra i Júlia Albacar Cervera. Dos noies que van començar al món del rem l'any 2017. Practiquen rem olímpic en la modalitat 2 sense timoner. Durant la seva trajectòria han aconseguit diferents medalles i pòdiums que els ha conduït a estar més motivades per aconseguir cada vegada més, sabent que no tots els anys són bons ni és fàcil aconseguir sempre fites. Tot i això, després de tots aquests anys d'esforç i d'una vintena de medalles, esta temporada, a més, han fet els millors resultats de tot el club. Els mèrits esportius de la temporada 2022-2023 han sigut medalla d'or a la Copa Primavera en la regata de la Federació Espanyola de Rem, medalla de plata al Campionat d'Espanya de Rem Olímpic, medalla de plata al trial de la Federació Catalana de Rem, regata per a l'accés a la selecció. Van obtenir pas directe. Representant a la selecció catalana de rem al Campionat d'Espanya per autonomies, van obtenir dues medalles de plata amb el 4 sense i el 8. Medalla de plata al Campionat de Catalunya de bots curts. Medalla de plata al Campionat de Catalunya de llarga distància. I al Campionat de Catalunya de bots llargs, plata amb el 4 escull i amb el 4 sense, bronze amb el 8. Elles són Núria Olit Fabra i Júlia Albacar Cervera. Per la Unió Esportiva Sant Jaume, equip prebenjamí de la Unió Esportiva entrenat per Aleix Bria. Un equip format per 16 xiquets i xiquetes que van arribar a les finals del seu grup en la lliga que van jugar al Consell Comarcal. Sempre treballant des de ben menudets en la seva formació, sense tenir en compte els resultats. Ells són Martí Prats, Martí Gilabert, Martina Bertomeu, Hugo Callau, Aitor Llambric, Aleix Navarro, Adriana Llorac, Maria Casanova, Ibai Fernández, Nil Navarro, Aleix Atenza, Àlex Porres, Aritz Vidal, Luca Vinueta, Dylan i Gabriel Rojo, Dylan Post. Fumaça, tu sai em mim. Tomamos três goles de prazer. Olha nos olhos, olha nos olhos.
pel Club Esportiu Olímpic Cuixincai. Ell va néixer el 5 d'octubre de 2011. El 2 d'octubre de 2011. El seu bagatge enguany ha estat més que satisfactori, ja que el nivell de lluita i lluitadors cada cop són millors. El seu rendiment va creixent igual que els seus coneixements. Ha competit en cadascun dels tornejos realitzats la temporada 2022-2023. Se va dur a terme el torneig de BAC a la Festa de la Plantada del Tebre i va obtenir el resultat de tercer lloc en la seva categoria. El torneig de Somriu, fet aquí a Sant Jaume d'Enveja, va quedar també tercer classificat. La constància i l'esforç dedicat el porten pel bon camí. No és gens fàcil quedar dins dels tres primers classificats en tots els tornejos, però ell ho ha aconseguit. Ell és Pau Vidal Panicello. Gimnàstica rítmica Sant Jaume. Ella se va iniciar en el món de la gimnàsia en 7 anys al club local i és una de les gimnastes més veteranes del club. Des dels seus inicis va participar en els Jocs Esportius Escolars, on sempre va obtenir molt bons resultats. Durant la temporada 2022-2023 ha participat en diferents competicions, tant individualment com en el conjunt format per Carlota, Naira, Carla i Rosa, quedant sempre en molt bones posicions. Aquesta temporada 2022-2023 se va proclamar campiona de Catalunya individual nivell 4 cèrcol. La seva gran trajectòria esportiva i gràcies a la seva actitud, perseverança i el constant esforç ha aconseguit grans èxits fins al dia d'avui. Ella és Noa Ventura Pello. Se movería un dios al bailar y empieza como que siempre hubiera sabido. I pel club Delta Dance, ella va començar a ballar en només 3 anys a l'escola Delta Dance de Sant Jaume. En poc temps se va presentar a la seva primera competició en la seva parella Fabià Fabra. Van recórrer moltes exhibicions i competicions nacionals, sempre portant el nom de Delta Dance al més alt possible. Durant els anys que porta competint, ha aconseguit molt bones posicions en la modalitat single, tant als campionats autonòmics com als estatals i internacionals. Al gener del 2022 va marxar a estudiar i ballar a Vilanova i la Geltrú, al club esportiu Dance Gold, un dels clubs més importants en l'àmbit nacional i internacional. El seu entrenador forma una nova parella, en Joan Pujol. Entrenament i molta constància dins i fora d'Espanya, competicions nacionals, internacionals, i els col·loca al primer lloc del rànquing nacional. Els seus resultats durant la temporada van ser campions de la Copa Promoció celebrada a Mallorca, obtenint la categoria nacional més alta en modalitat llatina. Ha aconseguit la categoria A també en modalitat estàndard, amb 8 competicions internacionals a Malta, 2 a França, 2 a Alemanya, Sèrbia, Eslovàquia i Itàlia. Va obtindre la 4ª posició al rànquing mundial en modalitat llatí i 8ens en la modalitat estàndard. A finals de setembre, la Federació Esportiva de Ball Esportiu Espanyola els va convocar per representar Espanya en els dos campionats mundials
que se celebraran a Portugal en modalitat llatí i a Romania en modalitat estàndard. Amb moltes ganes, il·lusions, passió, espera representar Espanya, Catalunya i Sant Jaume en aquestes competicions tan importants. Ella és Letícia Sermux-Nite. De domingo a la ciudad, si tú me esperas, el tiempo puedo doblar, el cielo puedo amarrar, date la entrada. Yo quiero que me atrevas, si no, no me vas a hacer que tú me hagas, estar lejos de ti el infierno. Bé, i hasta aquí tots els candidats i candidates que opten els Premis de la Nit. Demanaria una mica de silenci i respecte, per favor. Ara ja sí, després de saber els noms. Premi al millor o millora... Premi al millor o millor entrenador o entrenadora de la temporada 2022-2023 i esperar... Carolina Casanova Gisbert. Volia passar desapercebuda, doncs no. Aquí, un ratet més. Premi als valors esportius de la temporada 2022-2023. Espera Yari Fabra Sierra. Ja per últim, i el més esperat de la nit, premi al o la millor esportista de l'any 2022. Espera. El grup duo cadet femení del Club de Rem Delta format per Núria Olid Fabra i Júlia Albacar Cervera. Que esteu dalt l'escenari. Tres premiades. Totes dones.
Enhorabona a totes i tots els guardonats, sobretot als finalistes i candidats. Moltes gràcies també als membres de les entitats, associacions, el jurat, el públic per assistir i totes aquelles persones que feu possible que Sant Jaume visqui una tarda-nit de l'esport en aquest nivell. Esportistes, en concret, que tinguésseu una bona temporada, que us sigui fàcil i ens veiem l'any que ve. Però, abans, l'última actuació de la nit i ara toca el turno del Club Gimnàstica Rítmica Sant Jaume i Club de Rem Delta, que en ells ens despedirem i donarem per finalitzada la novena gala de l'esport de Sant Jaume d'Enveja. I ara sí, en els pirates del Club de Rem Delta i del Club Gimnàstica Rítmica donem per finalitzada la novena gala de l'esport. Molt bona nit a tothom. Jo crec que la salut de l'esport aquí a Sant Jaume està perfecte. S'ha vist avui, i no només avui, se veu durant tot l'any, que tenim totes les instal·lacions plenes, totes les setmanes entrenant, tenim participacions, tenim tornejos, tenim, bueno, concursem arreu de Catalunya, concursem arreu d'Espanya, o sigui que crec que hi ha bons resultats. Tinc que dir avui mateix, fresquet d'avui mateix, de les 6 de la tarda, que hem sigut el Club de Rem Delta, ha sigut el màxim guardonat al Campionat de Catalunya d'ergòmetre que s'ha realitzat aquesta tarda, durant el dia d'avui a la Ràpita. Per tant, vull dir, ja començant per aquí, és el que dic, la salut de l'esport de Sant Jaume està perfecta, però intentarem que estigui molt millor.
Home, el fer esport és la salut, salut mental, salut física. Jo crec que parlem dels nois i les noies ja més minuts, l'entreteniment que tenen, que no tenen que estar a casa, jo què sé, possiblement jugant a plays, jugant en maquinetes, estan fent esport, estan fent salut, arriben a casa amb gana, arriben a casa cansats, se dutxen, sopen i a dormir. Perfecte. Bueno, projectes futurs, ja ho he comentat ara aquí a la gala, sí, tenim projectes que crec que s'han de fer, com les noves instal·lacions de graderies i dutxes i tot per a la Unió Esportiva Sant Jaume, i allà baix al camp de futbol. Tenim també ja de cara una mica avançat el tema del nou club de rem per a Rem Delta. Idees de fer pista de tennis, perquè hi ha una entitat nova que segurament que abans de final d'any ja estarà constituïda i serà una entitat de tennis, per tant ja ens veurem obligats més pront o més tard a fer unes instal·lacions de tennis i després instal·lacions d'aire lliure, instal·lacions de parc de calistènia, remodelacions del camp de bàsquet i de handball court aquí a les escoles, i, en fi, una sèrie de coses que creiem que durant aquests 4 anys, si tenim sort, podrem arribar-ho a realitzar tot. Pues és un orgull i, la veritat, un reconeixement de tots aquests anys de sacrifici i esforç, i veure que també m'acompanyaven les alumnes i la Junta i membres de l'Ajuntament, pues, la veritat que és un premi que et fa molta satisfacció. I donar les gràcies a tothom per esta nit estar aquí, apoyar-me i, bueno, que Sant Jaume són uns cracs pel treball que comporta. Bueno, me'l mereixo jo i qualsevol entrenador, claro, perquè la veritat que hi ha molta feina detrás de tot això i a vegades maldes i et sents una mica malament, però després estos premis te fan reconèixer que ho fas tot per un bé i així estem.